Més coses. Aparatós accident a nit passada a Palma. El conductor d'un vehicle ha passat un semàfor al carrer de Balmes amb la plaça Fleming i ha topat amb un cotxe que circulava correctament. En topar, el cotxe ha fet una virolla i ha col·lidit amb un semàfor i dos vianants. El conductor que ha causat l'accident ha donat positiu en el control d'alcoholèmia i la policia local l'ha imputat per conduir sota els efectes de l'alcohol. Els tres ferits, dos vianants i el conductor que ha originat l'incident estan en estat lleu.